Ara farem una tècnica que se'n diu sofronització de base i que és una de les tècniques clau que s'utilitza en la fase preparatòria del mètode Caicedo, que correspon a la sofrologia caicediana. Molt bé, ens prepararem per practicar la sofronització de base. Per això ens col·locarem en una postura còmoda, les mans damunt de les cuixes, els peus ben plantats en la terra, l'esquena recta. Afluixarem la roba de vestir que dificulti una respiració correcta i tancarem els ulls. Amb els ulls tancats, amb el cos fluix i amb una respiració suau i tranquil·la, començarem a prendre consciència de la forma de la nostra cara i el nostre cap, relaxant-se. Dirigirem l'atenció en el front i amb una respiració suau i tranquil·la afluixarem els músculs del nostre front. Relaxarem els ulls, afluixarem parpelles, relaxarem galtes, afluixarem la nostra mandíbula, relaxarem la boca, la llengua, els llavis, tota la nostra cara i el nostre cap en relaxació. Agradable sensació de benestar. I ara passarem a prendre consciència del coll i de la nuca. Observem el coll i la nuca i amb la respiració suau i tranquil·la anirem afluixant els músculs de la nuca. Quan es relaxen aquests músculs, es favoreix la circulació cap al nostre cervell, tan important. En sofrologia diem: cuida del teu cervell, que el teu cervell cuidarà de tu. Sensació de benestar. Relaxem una mica més la cara i el cap, el coll i la nuca. I ara prendrem consciència de les espatlles, dels braços, de les mans. I amb la respiració suau i tranquil·la anirem afluixant tots els músculs de les espatlles, els braços, colzes, avantbraços i mans. Podem sentir el benestar en el palmell de les mans, en els nostres dits. Agradable sensació de benestar. I ara relaxarem una mica més la cara i el cap, el coll i la nuca, les espatlles, els braços i les mans. I ens dirigirem cap al nostre pit, cap a la nostra esquena. Sentirem la seva musculatura i la afluixarem des de dalt fins a baix. Podem sentir com el nostre cos pesa. I ara
prendrem consciència del nostre abdomen, de la nostra respiració abdominal. Una respiració suau, rítmica, amb calma. Quan inspirem a l'aire, les parets del nostre abdomen es dilaten. I a l'extreure l'aire, aquestes parets tornen a la posició inicial. Consciència de la nostra respiració, suau, lenta, tranquil·la. I ara prendrem consciència de la meitat inferior del nostre cos. Baix ventre, glutis, cames i peus. Sensació del benestar. Amb aquesta respiració suau i tranquil·la, anirem afluixant tots els músculs de les cames, dels genolls, fins a arribar als peus. Sensació agradable de calma, de tranquil·litat. I ara prendrem consciència de tot el nostre cos, sense tensions. Tot el nostre cos està ara relaxat. Sensació, moments de benestar, de pau, de tranquil·litat en tot el nostre cos. Moments de calma, de tranquil·litat, de serenitat en la nostra ment. I ara, amb aquesta sensació de pau, de tranquil·litat, que ens anirà acompanyant durant la resta del dia, ens disposarem a finalitzar la sessió. Però abans, activarem les tres qualitats positives de la nostra personalitat. La primera és tenir confiança, seguretat en nosaltres mateixos. La segona és cercar l'harmonia entre el cos i en la nostra ment. I la tercera és la capacitat d'il·lusió. Il·lusió per les coses positives de la nostra vida. I finalment, tornarem a fer diverses respiracions profundes a nivell abdominal. Mobilitzarem els dits dels peus, mobilitzarem els dits de les mans. Començarem a bellugar el nostre cos. Primer ho farem amb suavitat i mica en mica ho anirem fent amb més intensitat. Ens podem estirar, badallar i quan ho creguem convenient, obrirem els nostres ulls.